Què tal, Harry? Ja estàs ben animat per anar a la manifestació? 250 octavetes en una hora i mitja. Quan comença la manifestació? Ensenyar a una persona jove què és el socialisme i no tindrà més remei que acceptar. Aniràs al mític. No facis l'idiota, que tinc mal de cap. Francis, un policia. No havia passat mai. En Monti no sabia què fer. Hem de limitar-nos a barrar-nos al pas. Però què fas? No descobreixis el joc. Parlava tu, pare. La vostra mare no en parla mai. No posis parlar d'això. La glòria de posseir una màquina. En su dia no hi pot haver germana entre els homes. Quan van sentir a parlar de la revolta, van pedalar fins a Barcelona. Els primers anys tu i en Dave éreu uns pioners tan entusiastes. Parla, Harry, parla, coi, parla! Hi ha manera de fer una partida com que sempre hi ha una consulta una altra. Fixem-nos en el joc. Ja està, tinc. No has d'obrir aquesta cara. Avui hem vençut. Però el vent fa el